els veiem. Saludeu-los ben, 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 ben amunt, les mans ben amunt. Que us vegin. Gireu, gireu les mans.
l'enigmes màgica de l'any. I aquest any hem volgut arribar d'una manera especial, un xic diferent dels altres anys. Hem arribat al regidor de Cultura i a l'alcalde de la ciutat. També volem agrair als missatgers que durant aquests dies han fet molta feina per recollir les vostres cartes. I com no, per les gràcies en tempos. Ara ja el coneixeu. Va sempre una mica català i és una mica nerviós. Anirem cap a les nostres carrosses i marxarem a preparar-nos. Aquesta tarda tenim molta feina. Vinguem aviat, maternins!